Bon dia a tothom, aquest és el curs d'introducció a la programació des de zero. Aquest és un curs pensat per persones que no tenen coneixements molt profuns d'informàtica i que volen fer els seus programes. Només cal que sapigueu crear un arxiu, esborrar-lo, crear una carpeta i instal·lar un programa perquè pugueu seguir aquest curs sense problemes. En aquesta primera part del curs farem servir el llenguatge Python perquè Python és un llenguatge que és bastant fàcil d'aprendre perquè el codi que es fa servir, les instruccions que es fan servir s'assemblen bastant al llenguatge natural. No obstant això, no pot ser un llenguatge ambigu. Les màquines només han de poder entendre un significat de les nostres instruccions. Ja veureu que és molt fàcil. Primer de tot que farem serà instal·lar Python. Per això anirem al navegador i buscarem i a la barra de direcció escriurem python.org o busqueu a Google com vulgueu i farem clic al botó Downloads. Jo com estic fent servir Windows, surt el botó de Windows, si esteu fent servir Mac o Linux, doncs us surti un altre botó. En qualsevol cas, jo faré servir aquesta versió, la 3.9.6. En principi no hauria d'haver-hi una gran diferència. Jo me'l guardo l'arxiu a l'escriptori i com ja l'havia baixat abans, ja se m'ha baixat. A vosaltres, si no us ho heu baixat abans, doncs us tirarà una miqueta baixar-se l'arxiu i procediré a instal·lar l'entorn de programació de Python. Executar. Li dono que sí a aquesta opció de Add Python al path per una raó que ja veureu més endavant que és important. Direm l'opció d'Install Now, li donem permisos i endavant. Instal·lant ràpid. Les llibreries estàndard, perquè després quan vulguem instal·lar altres llibreries que han fet altres persones que no estan directament relacionades amb el desenvolupament del llenguatge Python, farem servir la consola de Windows i un programa que es diu pip. Ja veureu que és molt fàcil d'instal·lar llibreries a Python per ampliar multitud de noves capacitats. Per exemple, Python es fa servir moltíssim al món de la ciència de dades. Està molt de moda el machine learning o el deep learning i també la visualització de dades. Aquí tenim, està instal·lant el pip ara mateix. A veure si acaba. Ja acaba. Ja està, ja ha acabat. S'ha instal·lat correctament. Li donem a tancar. I ara l'hem d'executar. Jo li dono aquí al cercador, busco Python. Si em deixa. S'està fent encara alguna cosa. Inicio. Doneu-li on posa idle Python i la versió. I llavors s'obrirà la consola de Python. Ok, doncs aquí tenim la consola de Python. Aquí anirà sortint el resultat de totes les operacions que li vagin indicant. Farem un arxiu nou, file, new file,
ja tenim un arxiu Python, el nostre primer arxiu Python. El que he de fer és guardar-lo. Jo el guardaré en una carpeta a l'escriptori. Vosaltres mateixos. Programació i una carpeta que es digui programes. I aquest serà el programa 1, que diré 01 programa. No cal guardar l'extensió, és posar per defecte, veieu que posarà un punt .py. Doncs ja tenim el nostre arxiu guardat i, com sempre, el primer programa que s'ha d'escriure és el Hola Món. Com es fa? És molt fàcil. Escrivint print, parèntesi, doble cometa, Hola Món, doble cometa i parèntesi. I ja està. Ara, aquí a la consola hauria d'aparèixer el Hola Món. Per executar-lo, doncs anem al menú Run Mòdul. Ens diu, abans d'executar s'ha de guardar. Li donem i pum, Hola Món. Veieu que fàcil el nostre primer programa. De què es composa un programa? Bé, el més bàsic és les variables, els condicionals i els bucles. Anem per parts. Què és una variable? Una variable és una mena de capseta, o de capsa, en la que podem guardar diferents tipus de doncs, per exemple, nombres sencers o fraccionaris, caràcters o inclús altres capses. Per exemple, anem a fer la nostra primera variable, que es dirà A, o si voleu, primera variable, i li direm que val 1. Com podem saber de quin tipus de variable és? Doncs escrivim print type primera variable i tanquem. I ara, una forma més ràpida d'executar és donar-li el botó F5. I ara què passa? Hem de guardar i ens diu que és de la classe int, integer, és a dir, és un nombre sencer. Tenim la nostra segona variable. Estem aquí. I li direm que és un caràcter. I faré una mica de trampa, a veure què passa. Aquí li direm segona variable i anem a veure què passa. Oh! Hi ha hagut un problema, el nostre primer problema. Veieu, aquí ens diu que hi ha hagut un error a la línia 2. Aquesta és la nostra línia 2 amb A. Diu, name A is not defined. Què ha passat aquí? Com que no està definit la lletra A? Doncs per la raó molt fàcil d'entendre que A en realitat no l'entén com una lletra, sinó com el nom d'una variable. És a dir, si jo aquí escric A igual a 4, per exemple, guardo i li dono l'F5, em dirà que la segona variable és de classe integer també. És a dir, que la segona variable és aquest 4 i ho comprovem. Print segona variable, guardem, control S, F5 i veieu, està dient que
la segona variable, el contingut de la segona variable és el nombre 4, no la lletra A, i que és de la classe integer. Però, si jo vinc aquí i li dic, no, unes cometes, ara ha canviat de color i ara està entenent que en realitat referim a la lletra A i no al nom de la variable A. I ja veureu com canvia la cosa. Control S, F5 i mireu com ha canviat. Class, string. String és una cadena de caràcters, és a dir, una paraula, un text. I el contingut és A. A. Espero que no sigui molt... sembli molt estrany, això. Només cal practicar una miqueta i que de seguida ho entendreu. Podem fer més variables? Sí. Podem fer una tercera variable i aquesta variable farem que sigui fraccionari. Per exemple, aquest número. Aquí li posarem tercera variable i aquí tercera variable. Anem a veure què passa. A veure què passa. Control S, F5. Ens diu, és de la classe float. I el contingut és un nombre fraccionari. Classe float per un nombre fraccionari i classe integer per un nombre sencer. I què passaria si fem la suma d'aquests dos nombres? Per anar més ràpid, posarem una lletra B és igual a la primera variable més la tercera variable i estem sumant dues variables que són de classes diferents, classe integer i classe float. Què passarà? El type, a veure què en surt d'aquí, i el contingut. Control S, F5 i es diu, s'ha canviat tot a classe float i ha fet la suma. Això pot semblar una cosa natural, una cosa normal, que en sumar un nombre sencer i un de fraccionari el resultat sigui fraccionari, però ja veureu, quan fem servir altres llenguatges de programació, això no és el més... no passa sempre. Hi ha altres llenguatges, com per exemple el llenguatge C, on aquí ens hauria donat error. Per què? Perquè la representació interna dins de l'ordinador d'una variable sigui sencera i una fraccionària no tenen res a veure. I el llenguatge de programació diu, aquí el resultat que vols, quin és? Sencer, fraccionari. Python, en canvi, no pregunta, simplement si hi ha un nombre sencer i un fraccionari, donava el resultat, un de fraccionari. I bé, jo crec que pel moment podeu fer les vostres proves i en el pròxim vídeo seguirem aprenent coses noves. Bé, gràcies.